Les dades que hem conegut avui són positives. 32.600 persones han abandonat l'atur en el segon trimestre, això representa un 7,9%, i en l'interanual estem ja en un 15,8%. A més, ha sigut d'una manera homogènia en tot el territori i en tots els sectors d'edat, la qual cosa estabilitza d'alguna manera l'economia. I hi ha una dada que em sembla especialment rellevant, i és que han augmentat els contractes fixes i han disminuït els contractes temporals, a diferència del que passa en la resta de l'Estat. Tot i això, és veritat que segueixen havent algunes qüestions que ens preocupen, l'escletxa de gènere, la excessiva temporalitat, malgrat tot, i és per això que consideràvem des del Servei Valencià d'Ocupació que és el moment de començar a parlar i a preocupar-nos de la qualitat de l'ocupació i no només de la quantitat. I és en aquest marc que s'entén que el Consell hagi acordat per a aquest semestre com a objectiu i aquest gran debat públic sobre el futur del treball que ens espera, que ja hem començat a desenvolupar des del Servei Valencià d'Ocupació.